assistit en qualitat de secretàries per l'honorable senyora Margarida Proens i Rigo i l'honorable senyora Margaret Mercadat i Camps. Bon dia, veu que hem obert aquesta sessió i d'acord amb el que preveu l'article 5.1 del reglament del Parlament es procedeix. Per llegir-lo té la paraula la secretària, l'honorable senyora Margarida Proens i Rigo. Decret 9/2011, 2 de juny, del president de l'11, el president Francesc Antic i Olivet. Gràcies. I molt de coneixement per aquestes coses. Però Senyora. Pere Palau i Torres, el qual estarà assistit en qualitat de secretàries per l'honorable senyora Margarida Proens i Rigo i l'honorable senyora Margaret Mercadat i Camps. President, el grup del Partit Popular proposa com a president de la mesa el senyor Pere Roger Llabrés. Alorta i Vilarrubias Antoni. I Milta Gabriel. Bauzá i Díaz José Ramón. Pere Roger Llabrés. Pere Roger Llabrés. Pere Roger Llabrés. Pere Roger Llabrés. Fernando. Pere Armengol i Socia Francesc Lluc. Barceló. Bonet i Roig Joan. 35 vots, Antoni Riegues 19 vots i vots en blanc 4. Perdó, 5. En conseqüència, queda proclamat vicepresident primer del Parlament de les Illes Balears, l'honorable senyor Pere Palau i Torres, i vicepresident segon del Parlament de les Illes Balears, Antoni Riegues. en lleialtat al rei i de guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'autonomia de les Illes Balears. Que tots posareu el millor de vosaltres mateixos perquè podem fer funcionar aquest Parlament en gran dosis de consens sorgides, això sí, d'un diàleg més...